anem a fer una ruta en bicicleta d'uns 38 quilòmetres aproximadament i així des de Benimaclet anem a arribar al Puig i tornar. Però per anar anem a anar per la Via Augusta, que és la calçada romana que anava des dels Pirineus fins a Cadis, i evidentment no anem a anar per damunt de la Via Augusta perquè ja no existeix, anem a anar per el traçat per on anava la Via Augusta, però si voleu veure un tros original d'esta calçada podeu anar a l'Almoina, al Museu de València. Per a seguir la ruta podeu veure en el Wikilog, com sempre, o també podeu anar seguint aquestes marques d'ací. Aquestes marques són difícils de seguir, per això recomano que ho vegeu en el Wikilog, però bé, van bé per seguir. I així teniu la bici que vaig aportar, una Orbea de fa 30 anys, vos anava a soltar un rotllo que no fa falta moltes coses per eixir en bicicleta, però m'he trobat un home que crec que ho explica millor que jo, així que vos deixen el vídeo i anem cap al Puig. Vinga, va. Està gravant ara, Bon dia, m'he trobat en este home, com li diuen? Com? García Burgos. García Burgos, molt bé, jo sóc Miquel. I conta'm, quants anys té vostè? Jo nasc l'any 28. L'any 28? Ara març 88, igual que la duquesa d'Alba. Ah, pues, i va en bicicleta i tot? I he treballat, ara jo ho he dit, avui porto un camí de bicicleta per menjar. Me caguin. Tinc ahir en el carrer, ja ho veig, tinc ahir 4 o 5 de cactus i de tot. I que jo planto per menjar. Molt bé, molt bé. I encara no he anat en ma vida al bar. No ha anat al bar? Que no digui. I jo vaig, després divendres i dijous, a passejar ja 10 anys o 12, vells a residència voluntària. I vaig al camp i dic, no sé creure que no vaig. Ah, pues. Sí. Jo vinc ara de treballar, No és cap broma, no. Vaig a gust. La vida sí que ser-ho. Si pareixen els 8 anys quan jo anava a repartir garrafetes de vi de 2 litros en un carro, me donaven de jornada panxoneta i robo puta, que tu volen ser com els saps. Què? 88 anys? Bé, no n'hi ha excuses, Vinga, anem cap al Puig. Au. La meua xiqueta és la mà del corral i del carrer, de la figuera i la parra i de la flor del taronger. Xiqueta meua, que del carrer eres l'ama. Per culpa teua jo tinc el viu se s'enflama. Jo sóc qui mira la lluna cada nit i des del llit amb un sospir es reclama. Ja ho sento de que la nòvia ja ho sento malhumorat. Ja ho sento que canto mateix carabasses li hauran donat. No preocupes, chato, que no passa res. Així pots gaudir com tota esta gent. Mira que grupet encula qui més gran la té. Els picolos contra els moros no tenen res a fer. Tots sabem que el 9 d'octubre va ser el dia que Jaume I va entrar a la ciutat de València i molts sabem que la batalla del Puig va ser decisiva per a que això poguera passar. Però va ser esta l'última batalla? Va ser just després de la batalla del Puig quan Jaume I va entrar a València? La veritat és que no. Per a poder entendre això se tenim que remuntar a l'any 1235. En l'any 1235 Jaume I comença a baixar cap a València i va conquerint diferents pobles, ciutats i fortificacions. Els moros que hi havia en la fortificació, així en el Puig, perquè així no hi havia cap poble, el que hi havia era una fortificació, varen decidir anar cap a València. Però abans, per a posar-li un més difícil, els cristians el que varen fer és destruir la fortificació. Jaume I, quan va arribar així al Puig, va veure que era un bon lloc estratègic i va decidir fer un campament base així. Va dir que anava a reconstruir la fortificació per a poder defendre si els moros tornaven i que des d'ací anirien avançant cap a la ciutat de València. A l'estiu de 1237, Jaume I se'n va cap al nord
i en ells se'n van gran part de les tropes que hi havien així en el campament del Puig. És ahir quan els moros valencians veuen una gran oportunitat per atacar el campament i el que fan és que reuneixen a moltes persones per a vindre a atacar i quan arriben ací es troben en què ells eren molts més, eren... I això és, si aneu per la catedral de València, hi ha un retaule, hi ha un quadre, una xicoteta capilla, que se pot veure des de fora, que representa la batalla del Puig, on ix Sant Jordi en la pròpia batalla. Res més i fins a la pròxima. Adeu!